quan treballava a l'hostaleria i pues, s'havien de carregar els botelleros dels bar, del bar i del restaurant. I claro, carregàvem les caixes de beure i els meus companys me diuen que això era feina d'homes, que les dones això, que no tenien força, que no servien per carregar els botelleros. I jo vaig demostrar que jo me carregava els botelleros com ells ho carregaven. El món de la conducció sempre passa que quan es veuen una dona al volant, diu, dona havies de ser. Dic que això me molesta perquè les dones, pues, jo penso que són més prudents conduint que els homes. Que no necessitem a cap home per tirar endavant, que en altres mateixes, pel nostre esforç i el nostre treball, podem portar una família endavant.